Hola, amigues i amics. Benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa de Dicònex. Soc en Josep Lluís Benet Vidal i vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i les meves experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. Una de les facetes que cal tenir en compte quan es construeix un personatge és la seva motivació. És un dels elements fonamentals de la trama. La motivació sempre és rellevant en totes les persones. I per tant, també ho serà en els nostres personatges, també en els personatges secundaris. Però de forma especial, d'una forma molt especial, en el protagonista. Molt bé. Què és la motivació? La motivació sabem que és la causa d'una acció. La paraula motivació deriva de motiu, que en llatí és motivus, que significa moviment. Per tant, la motivació és allò que ens mou a nosaltres a fer això o allò. És el que explica una determinada conducta. És el motiu pel qual una persona es comporta d'una manera determinada. La motivació, per tant, ens parlarà de l'interès que mou a un personatge per intentar aconseguir algun objectiu. Torno a repetir, la motivació és allò que ens mou a fer coses. És el que hi ha darrere de cada acció que nosaltres fem. Per tant, també dels nostres personatges. I de manera especial del nostre protagonista. Si m'apures, podríem considerar que el nucli d'una novel·la o d'un relat és la motivació o les motivacions de les accions dels personatges, de totes les accions des que la novel·la comença fins que finalitza. De fet, sense la motivació, sense la intencionalitat dels personatges, un relat o una novel·la no seria res més que la descripció més o menys atractiva d'uns fets. És justament la motivació de les accions del personatge el que els confereix un significat més profund. I aquest significat és el que interessa al lector. Si expliquem la motivació dels personatges, el lector comprendrà no només el que fan, sinó per què ho fan. Quins són els factors interns o externs que impulsen el personatge a actuar d'aquesta manera. Ara bé, la motivació és el mateix que l'objectiu? Hem dit que la motivació és allò que mou al nostre protagonista a intentar aconseguir quelcom, és a dir, algun objectiu. Però és el mateix la motivació que l'objectiu? No. No hem de confondre la motivació del personatge amb els seus objectius. Són elements completament diferents. De fet, els podem diferenciar fàcilment. Per exemple, l'objectiu és allò que el personatge vol assolir, mentre que la motivació és allò que l'impulsa a perseguir aquest objectiu. És a dir, allò que vol el personatge és l'objectiu. Per què ho vol és la motivació. Veiem uns exemples. L'objectiu del nostre personatge pot ser demanar al seu cap fer hores extres, o també trobar un tesor, o robar un banc. Però quina és la seva motivació? La motivació, allò que el mou a voler treballar més o a trobar un tresor o a robar, podria ser oferir una vida millor a la seva mare. Obtenir diners per curar la malaltia d'un fill, per exemple, o sortir de la pobresa perquè està fart de ser pobre, o robar als rics per donar als pobres, etc. Com veiem, l'objectiu és robar o trobar un tresor, però les motivacions són diferents. Un altre exemple. El nostre personatge està desesperat per aconseguir l'amor, sigui com sigui, a qualsevol preu. La motivació podria ser
per exemple, compensar la manca d'afecte que va patir en la seva infantesa o qualsevol altra motivació. Com veiem, la motivació del personatge assenyala aspectes interns de la seva personalitat. Per això sovint la motivació es relaciona amb el conflicte intern. El conflicte de la novel·la, el conflicte intern, té molt a veure amb la motivació del nostre personatge. Per tant, el nostre personatge ha de tenir sempre un objectiu, alguna cosa que vol assolir, o bé alguna cosa que vol evitar, també podria ser. En aquest punt, el conflicte del nostre relat, de la nostra novel·la, és un element imprescindible, perquè el conflicte sempre estarà relacionat amb l'objectiu del personatge. El conflicte és el detonant de l'objectiu de l'acció del protagonista. La motivació, com hem vist, pot ser diferent. Dos personatges podrien tenir el mateix objectiu, com hem vist, trobar el tresor o robar un banc, però fer-ho per raons diferents, és a dir, per motivacions diferents. Si els personatges, especialment el protagonista, no tenen una motivació clara, la nostra història serà buida. El lector no aconseguirà conèixer de debò el nostre personatge i en no comprendre què l'impulsa a actuar com actua, es quedarà fora de la història i no li interessarà. Una novel·la, un relat, és una cadena de causes i efectes. Avançar per aquesta cadena és el que aconsegueix crear al lector una impressió de progrés. I entre les primeres causes que fan avançar el relat hi ha precisament la motivació del personatge. Hem parlat de diverses motivacions. Per tant, es podrem preguntar, quines classes de motivació hi ha? Les motivacions d'un personatge es relacionen amb la seva personalitat, és a dir, amb el seu sistema de valors. Això vol dir que hi pot haver tantes motivacions com personalitats. I com sabem, hi ha personalitats que podem qualificar de negatives, per exemple. Sentit a vegades dir, aquella persona és que quan parlo amb ella em treuen xucla de l'heresia. Hi ha persones que qualifiquem o personalitats que qualifiquem negatives. Per tant, el nostre personatge podria ser un personatge, una persona agressiva o prepotent, un malhumorat, un vanitós, un covard, deshonest, irrespectuós, una persona dominant, una persona envejosa, frívol, un exigent, un hipòcrita, un impacient, un pessimista, un obsessiu, un mesquí, un egoista, una persona estricta, molt estricta, un tossut, etc. Com veiem, hi ha moltes personalitats diferents i cada tipus, cada mena d'aquestes personalitats poden actuar en el nostre relat o en la nostra novel·la amb unes motivacions o altres. Però també, afortunadament, podem tenir personalitats positives, com per exemple, el nostre personatge pot ser una persona considerada, pot ser despreocupat, fidel, pot ser amigable, pot ser genuí, pot ser una persona feliça, honest, humil, pacient, pot ser agradable, pot ser una persona protectora, pot ser una persona fiable, respectable, responsable, una persona tolerant, una persona positiva al capdavall. Mireu si tenim possibilitats per definir i conèixer el nostre personatge, els nostres personatges. Molt probablement cada una d'aquestes personalitats pot tenir motivacions d'acord al seu sistema de valors, a la seva manera de ser i de veure el món. Nosaltres hem de fer una bona feina prèvia per definir la personalitat del personatge. Definir molt la personalitat del personatge, com és el nostre personatge, quins són els seus valors, les seves creences, i a partir d'aquí concretar la seva primera motivació més enllà dels seus objectius. Hem vist diferents menes de personalitats.
També hi ha diferents menes de motivació. Sí, efectivament. Hi ha diversos sistemes de motivacions que es mouen a les persones, que mouen els nostres personatges. Podem distingir així en plan general les motivacions bàsiques, motivacions negatives, les motivacions relacionades amb sentiments nobles i motivacions motivades o relacionades amb sentiments perversos. Anem a veure les motivacions bàsiques, que són aquelles relacionades amb la supervivència, amb la curiositat i la culpa. L'instint de supervivència impulsa a actuar. Òbviament, una persona normal no es quedarà arraulida en un racó esperant la mort. No, les persones volem sobreviure, com aquells de l'avió que es va estavellar. Van sobreviure, van lluitar per sobreviure. També el típic Robinson Crusoe que lluita per sobreviure. Aquí, a més, també podem afegir que la tesi de l'autor Daniel Defoe era demostrar que la intel·ligència és capaç d'adaptar-se a situacions noves. També la curiositat és un tret inherent a la condició humana. Per tant, podem escriure un preciós relat en el que el protagonista es mou per la curiositat, sigui perquè és un xafarder o perquè és un tenaç investigador, o perquè veu de casualitat una finestra indiscreta i a partir d'aquí va observant el que passa en aquella casa. I què podem dir de la culpa? El nostre personatge es pot moure motivat per una necessitat de redempció o perquè vol ocultar quelcom del que se sent culpable. Per exemple, la novel·la El lector, de Bernard Schlink, ofereix el marc perfecte per analitzar la culpabilitat que va atrapar Alemanya durant i després la Segona Guerra Mundial. Una culpa que no es limita exclusivament a la culpabilitat criminal dels treballadors del règim nazi, sinó que ens exposa com els llaços de la culpa poden abastar tota una nació i fins i tot passar d'una generació a la següent, afectant a persones completament innocents. Jo puc donar testimoni d'això perquè quan estava estudiant tenia un company de pensió que era alemany i em deia que estaven farts, i ell personalment, d'arrossegar la culpa de l'Alemanya nazi. També Sofia Andreyevna Tolstaya, l'esposa de Tolstoi, va escriure De qui és la culpa? Una novel·la de gran qualitat literària que aconsegueix construir un personatge complex. Sofia el va escriure per replicar la visió del seu marit, de Tolstoi, sobre la seva relació, un contingut que l'autor, Tolstoi, havia plasmat a la novel·la La sonata de Kreutzer, on revelava la seva opinió sobre les dones i el seu propi matrimoni. Sofia, en aquesta novel·la, planteja de qui és la culpa? D'ell, de l'home o meva? Hi ha motivacions negatives? Quines podrien ser? Clar que hi ha, per exemple, la por a la mort. El nostre personatge està condicionat per la por a morir ell mateix o algú del seu entorn. Fa aquestes o aquelles conductes segons la seva personalitat i motivat per aquesta por. També la vergonya és un sentiment que provoca certes conductes. A més, ens podem preguntar en el nostre relat la vergonya de què i la vergonya per què. Aquestes preguntes ens ajuden a construir la trama, el relat. També el dolor o la por al dolor és una motivació de les persones, dels nostres personatges, per tant. El dolor, la por al dolor ens pot inspirar moltes trames, per exemple, la dona que no volia tenir fills pel dolor del part. L'home que va preferir morir de gangrena abans de ser operat.
abans que li tallessin la cama, per exemple. El típic testimoni que confessa sota la tortura. El dolor, per tant, és una motivació important que fa moure, que fa actuar els nostres personatges. Tot això són motivacions negatives, és a dir, aquelles pulsions que nosaltres considerem en la vida que són negatives i que nosaltres, escriptors, ens ajuda molt a crear trames en les que els nostres personatges ens mouen impulsats per aquestes motivacions. Hem parlat de motivacions positives i motivacions negatives. Molt bé, però aquestes motivacions són totes les motivacions dels personatges? Ni de bon tros. Així veiem que hi ha motivacions relacionades amb sentiments nobles, com ara l'honor, la lleialtat, l'obediència, la resiliència. Tot això són sentiments que poden fer moure, que poden ser motivacions que empenyen el teu personatge a perseguir un objectiu determinat. També hi ha motivacions relacionades amb sentiments perversos, com per exemple l'odi. L'odi és aquell sentiment profund i intens que fa avorrir alguna cosa en particular, ja sigui una persona, una idea, un objecte, qualsevol cosa, una idea, qualsevol cosa que se't pugui acudir. El per què algú odia alguna cosa permet que el personatge tingui profunditat, justament perquè l'odi és una cosa tan subjectiva que canvia dràsticament d'un personatge a un altre. Per tant, si nosaltres treballem molt bé aquesta motivació de l'odi, ens informarà molt bé del nostre personatge, del personatge que nosaltres estem intentant dissenyar. Unes altres motivacions perverses poden ser l'avarícia o la venjança. La venjança, que és la tesi de la novel·la El Conde de Montecristo. Aquestes motivacions ens poden aportar uns personatges, actuen de personatges que hem trobat molts exemples en la literatura i si la sabem relatar farem uns relats fantàstics. En definitiva, a l'hora de construir el teu personatge és important que t'aturis a sospesar un d'aquests sistemes de motivacions per trobar les que animen els teus personatges. Totes aquestes motivacions faran que el personatge es posi en moviment, que és el més important d'un relat, d'una novel·la, el moviment. Des del meu punt de vista, la motivació principal del protagonista és el tema del nostre escrit. D'altra banda, un personatge no ha de tenir necessàriament una única motivació. El més probable és que siguin diverses motivacions les que impulsen a actuar el nostre personatge. De fet, un dels factors que contribueix a la riquesa dels personatges és la varietat de les seves motivacions, que de vegades fins i tot poden ser contradictòries. Així hem de tenir en compte que les motivacions dels personatges poden canviar al llarg del relat a mesura que es va desenvolupant la trama. Per tant, no només cal que tinguis clar quina és la motivació o les motivacions que empenyen el teu personatge en un primer moment, sinó també què és el que empeny cada acció del teu personatge al llarg del relat. D'aquesta manera aconseguiràs donar més coherència i profunditat al personatge i més consistència al conjunt de la teva trama. Com veieu, i ho repeteixo molt sovint, per escriure un relat, sigui curt o llarg, ens hem de fer contínuament preguntes, moltes preguntes. En aquest cas, ens hem de preguntar sobre quins són els objectius dels nostres personatges i per què, és a dir, quines són les seves motivacions. D'altra banda, hem de dir que la motivació no ha de ser explícita necessàriament.
No ha d'aparèixer de manera explícita com a detonant de l'acció. L'objectiu tampoc. És a dir, la seqüència de la nostra narració no ha de ser necessàriament motivació, objectiu, acció. Podem aplicar aquí el que sabem sobre contar i mostrar. Bé, hem parlat de diverses categories de motivacions. A més, sabem que la persona té moltes cares, de manera que dins de cada personalitat pot haver diferents classes de motivacions. Aquestes diferents motivacions poden inspirar els vostres relats. Per exemple, el repte o la cerca de l'èxit. És una motivació molt important. És allò de resoldre un puzzle o resoldre un sudoku, molts encreuats, etc. Això és molt fàcil. Un desafiament, en definitiva, un repte a assolir. Ho aconseguiré? Ho faré abans d'una hora? Seràs capaç de fer tal cosa? El nostre protagonista pot tenir el repte de fer tal cosa i si no ho fa, pot passar a això o allò o el de més enllà. És un plantejament molt interessant. L'altruisme és una faceta que motiva també moltíssima gent. Es tracta de cooperar sense cercar cap recompensa. L'exemple més clar és el voluntariat. Hi ha milions de persones generoses que fan voluntariat al món. Fan desinteressadament una acció per ajudar als altres. Dones un cop de mà a un amic o a un veí, etc. És una motivació basada plenament en l'amor envers els altres, en la generositat. Es pot veure les trames que impliquin un sacrifici d'un personatge. Per exemple, l'altruisme de Valery Alexievich Legasov a Chernobyl, que a risc de contaminar-se d'una manera irreversible la radiació, accedeix a encarregar-se ell mateix i sol del desmantellament de la central nuclear malmesa. És una història molt interessant. Un altre aspecte podria ser la llibertat d'expressió, és a dir, la reivindicació que fa el protagonista de la llibertat de fer les coses a la seva manera, a mi manera. A nosaltres ens encanta fer les coses al nostre estil, dir allò que pensem, per això escrivim, componem música, vestim de manera diferent, dibuixem, decorem la casa al nostre gust, o demanem diferents plats del menú o gelat de diferents sabors. Volem tenir la llibertat d'escollir, de ser diferents. Per això les dictadures, que no consenten la llibertat d'expressió, ens fan uniformes i ens obliguen a callar. La llibertat d'expressió, d'estimar, d'opinar, és un gran tema per un relat. El gran tema de la diversitat i la reivindicació del diferent pot donar lloc a grans i meravellosos relats. La competició és una altra línia, és una altra motivació que ens pot inspirar relats. És que fent això podem guanyar algú o alguna cosa. És la rivalitat, per exemple, en què dues o més parts s'esforcen per aconseguir un objectiu comú o un objectiu que no es pot compartir. Pot haver una competició entre persones que es disputen una mateixa cosa, sigui per exemple una casa, una herència, un objecte, es poden disputar premis, l'estatus, un prestigi social, etc. La competència pot sorgir entre organismes, entre individus, entre grups econòmics o socials. Per exemple, el lideratge en matèria d'energia, el lideratge en la quota de mercat, el lideratge o la posseir o lluitar per recursos escassos com l'aigua, o lluitar per un territori, una competició esportiva, no diguem. Tots aquests temes competitius poden ser també, molt sovint, motius de relats que si els sabem escriure bé, poden ser molt interessants. Bé, doncs, en aquest podcast hem parlat a bastament de les motivacions. Hem dit per activa i per passiva que és absolutament necessari establir quina és la motivació. Si no hi ha la persecució d'un objectiu i per què, si no hi ha aquest component, si no hi ha un conflicte a superar,
el nostre escrit serà un meravellós quadre més o menys estàtic, una descripció més o menys atractiva d'uns fets, però sense gens d'interès. La motivació, el fet que el personatge vulgui allò i per què ho vol, és el cor del nostre relat. Si ho sabem escriure de forma fascinant, captarem els nostres lectors. Per tant, us recomano que treballeu en profunditat aquest aspecte, l'aspecte de les motivacions dels personatges. Bé, si seguiu aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, us aniré donant recomanacions i els meus punts de vista i reflexions per millorar la vostra escriptura. Com sabeu sempre, em podeu enviar els vostres treballs, dubtes o qüestions que, si voleu, les anirem contestant aquí en benefici de tots els oients, si voleu. Ho podeu enviar al correu tallerediconis@gmail.com. Bona escriptura, companys!